Abans de començar m'agradaria dir que això no és un monòleg ni una història d'aquesta, o sigui que si voleu fer preguntes, ens voleu interrompre o qualsevol cosa que no tingueu cap mena de mania. És el que ens agradaria, de fet, perquè és probable que tot el viatge o la història que veieu, tot són coses rares i un 1% de les coses que veureu són normals. Vull dir, si algú té preguntes o alguna curiositat, sisplau que ho digui al moment perquè després segurament se li passarà i dirà, és que n'he sentit ja 10 i ara no sé quina havia de dir. O sigui que endavant, talleu-nos i parlem-nos tots perquè segurament sortiran més coses curioses. Vale, doncs... Sí. El primer de tot és que sapigueu que amb en Jordi ens vam conèixer de joves i que ara, segons el que veureu, ja som joves, no? Però em té 8 anys, vale? I el que havíem anat a fer no teníem experiència, vale? Dóna-li, Rafa. Nosaltres el que tenim experiència és jugar a la Play, a mirar pel·lícules i a fer coses normals, no tenim ni idea ni de muntanya ni de res del que veureu. Per tant, tots són invents sobre invents i moltes coses que estan escrites a muntanya i sobre viatges, la majoria de coses ens ho van passar pel forro i ara ho veureu. Algú sap què va passar el 8 de març de 2010? Vale, us en recordeu bé. Esteu enterats. Va passar això. Veu? És d'allà, aquí a baix, són les voltes. Hem anat tota la merda i nosaltres dos aquell dia havíem de jugar a la Play. Si torna a passar la diapositiva, dona-li pausa, Rafa, tirant enrere o alguna cosa, no ja pujaré jo. Doncs aquell dia va ser molt traumàtic per nosaltres, no perquè n'hagués molt, sinó perquè nosaltres aquell dia estàvem jugant molt a la consola i quan va anar se'n va anar la llum. I la nostra aventura realment va començar aquest dia, perquè aquell dia ens van trucar, tu Jordi, no hi ha llum, no podem jugar a la Play, què fem? Saps? I va ser com, hòstia, aprofitem la neu, no? Anem a caminar. I d'aquest dia, doncs, ens en vam, amb tota la nava que va haver-hi, a les 9 de la nit, vam agafar 4 bosses d'escombraria, cinta americana, ens van lligar les cames i ens en vam anar caminant a Girona per fer alguna cosa. Perquè no hi havia, ja que havíem de fer alguna neu, hi havia al costat de casa, no? Vam tardar més de 15 hores, i ja us podeu imaginar la neu que hi havia tot, no teníem ni idea, vam trucar una companya que havia a muntanya i vam dir què hem de fer perquè no ens mullin les sabates, perquè no tenim botes aquarodex ni res d'històries. No, bosses d'escombraria dels peus no es mullen. Vam arribar a Cruïlles, no teníem els peus molls i va ser com, ens van motivar, tota una història molt llarga que ireu descobrint, no aquesta, però veureu que tot el plan és igual, perquè a partir de llavors realment, quan vàrem arribar a Girona, vàrem descobrir que, hòstia, no era divertit i se feia aventura, no sapiguem. Dóna-li, Rafa. Vale. Després d'aquesta, vam anar a fer una marató amb un company, sense entrenar, i, vam arribar 6 hores, però vam arribar, aquí ja estàvem agafant corda. En Jordi sempre em deia que tenia síndrome d'alpinista perquè, hòstia, després anava a comprar el pa després de la nevada i tal, i deia, hòstia, no sé què faig comprant el pa perquè fa 15 hores enrere estava pensant a veure si arribava o si tenia fred o com ho havia de fer, i després les coses que fas cada dia et semblen senzilles, no? I a partir d'aquí, després de la marató vam fer aquesta, que vam ser 100 quilòmetres caminant, però com que ja havíem fet la marató caminant normal, em vaig proposar, en aquest cas vaig anar-hi jo, fer-lo sense menjar. I vaig fer 100 quilòmetres sense menjar res. I després de la tonteria vam veure que ho vaig aconseguir, no? Els meus companys hi va haver que pocs no van arribar i nosaltres vam passar molt malament i jo suposo que ho sento per morant o alguna cosa i quan no menges t'animes, no? Bueno, ja veureu que jo estic molt desfet, però psicològicament és el que estava més dret, perquè veieu el nivell que portem, que és molt baix. I següent, Rafa. I ara Jordi us explica aquesta diapositiva. Com podeu veure aquí, vam fer la caminada aquesta de la nevada, 30 quilòmetrillos, amb neu, vam trigar el nostre, la marató una mica més, és com anem a fer el doble, no? Fas un ultra encara que sigui caminant, i ara és com un vídeo i el micro, sembla que hi ha problemes. Doncs això, és com anem a fer alguna més gros, saps? I no se'ns va ocórrer res més que aquesta història, tu, què podem buscar? I si anem de... no sé com va anar això exactament, perquè... L'assumpte és que
realment volíem creuar el Pirineu i bueno, hi ha una cosa que es diu Transpirenaica, és creuar el Pirineu amb una ruta GR que ja està tot previst, que ja està tot estudiat, tot, vull dir, tot. No, la paraula no és fàcil perquè s'ha de fer igualment i t'hi has de posar, però com que no havies d'inventar, com que ja estava tot descobert, no? I vam dir, anem a complicar una mica l'assumpte i d'aquí va venir el de Transrecte i el per què vam acabar fent això, perquè volíem, no sé, jo per mi personalment anar a caminar i anar seguint el camí tal qual és una mica una creu, vull dir, m'acabo fixant amb els peus i no penso i de l'altra manera si tens que pensar si m'he perdut, si no sé què, si on estic, què tinc que fer, què faré aquesta nit per dormir còmode, li vols donant el cap i penses en tot menys que ho estic passant malament o que estic cansat o sobretot estàs entretingut i hem dit anem a fer diferent això de fer una Transpirenaica. Realment no ho és, però és perquè ho entengueu si algú ha fet una Transpirenaica o té algun coneixement. Exacte. Bueno, bàsicament, o sigui, com que la Transpirenaica el que intenta fer és creuar bàsicament des d'un costat fins a l'altre, o sigui, des del que seria el Cantàbric fins al Mediterrani, doncs a en Pau se li va convertir la il·luminada idea aquesta de, bueno, fotem una línia recta que vagi d'una punta a l'altra i la ruta doncs ens l'anem inventant sobre la marxa mentre trobem. O sigui, si es pot passar per un port s'hi passa, si es pot passar per una muntanya s'hi passa, si es pot passar per una cresta s'hi passa, i si hi ha un riu i no hi ha un pont doncs es creua, i si hi ha un llac doncs t'hi fots i bueno, una mica aquesta història. I aquí teniu el regalillo del que vam començar a fer. Bueno, senzillament vam marcar un punt en un costat i un a l'altre, es va fer aquesta línia natural i l'únic que vam fer nosaltres és assegurar-nos que creués rius, que creués muntanyes, que creués boscos, coses diferents i dir, vale, ara a partir d'ara que ja tenim un morron muntat, anem-lo a disfrutar, no? Sense tenir ni idea de muntanya, vull dir, la muntanya més alta que havíem pujat, les Gavarres, aquí, o si hi ha algú que ha anat a Esterri d'Àneu, agraeixo molt als seus monitors perquè jo em pensava que ja havia anat a muntanya allà i realment em va servir de molt, però quan vas amb un monitor, ell pensa per tu i realment aquí vam descobrir moltes més coses, però si hi ha algun monitor aquí a Esterri d'Àneu que no ho sé, o el coneixeu, doneu-li les gràcies de part meva perquè realment va ser una experiència per a mi i volíem emular-ho una mica, no?, fent això. Vale, fota-li, Rafa. Vale, aquí teniu una mica... Bueno, sí, la tonteria que vam fer, però aquí una mica animada, perquè sigui més... Sí, sí que mereix una mica. Te'n recordes de quan vas passar per aquí? Exacte. Per aquí sí. Realment veureu al llarg de l'excursió, del viatge, com li vulguem dir d'això, que no es pot seguir la línia d'una manera estricta, que hi ha gent que abans li comentàvem el que estàvem fent i tothom era com, això és impossible, no es pot fer. Òbviament no ens desviàvem 5 metres de la línia, sinó que anàvem a buscar seguir la línia el més possible dintre de no portar equip d'alpinisme, ni d'escalada, ni de fer cap locura, perquè si t'arrius un bosc molt frondós em pots creuar un rato, però si tens 4 quilòmetres de bosc frondós com els de les Gavarres, òbviament no és possible passar-ho. Per tant, la línia era una referència per seguir-la tot el possible. Mentre es passa el vídeo, vale, ara aquí veieu, un cop vam començar a fer càlculs de quants quilòmetres eren, quant de desnivell havíem de fer, vam un dia aquí a les Gavarres anar a fer una prova si es podia passar el bosc a través d'un matxet, vam començar a veure... Sí. Vam veure que havíem d'anar amb un equipament molt lleuger i que moltes de les coses que a muntanya normal són convencionals no ens ho podíem aplicar nosaltres perquè ens havíem d'arrastrar pel bosc per passar per llocs baixos o havíem de creuar rius mullant-nos i l'alpinisme o l'excursionisme tal com es coneix normalment és un camí marcat on no t'esparracaràs la roba, on no t'hauràs de mullar fins a... si no plou, per dir-ho d'una manera, no hauràs de nedar i nosaltres aquí vam començar a experimentar i a calcular quins temps havíem de fer cada dia, quants quilòmetres, quin equipament necessitaríem i ara la següent diapositiva, sisplau, Rafa, m'ho ens ho explicarà. Bueno, sí, aquí tenim una mica del material, s'ha colat aquí. Tenim una, però bueno, abans, ja que sortia del mapa, crec que podríem aprofitar per ensenyar, d'aquí en Pau us ensenyarà. Perquè us en feu una idea, ara us ho passaré, però la línia recta absoluta eren uns 540 quilòmetres. Quan et fiques a calcular, perquè òbviament ho volíem fer sense GPS, que ja veureu que hi ha coses que ens oblidem perquè són normals, però no volíem fer un GPS, ho farem amb mapes de paper i ho farem amb brúixola, mapes i un altímetre al rellotge i ja està, i si ens perdem i forma part del viatge i d'aprendre. Quan ens vam començar a calcular només els mapes, que allà els veieu plegats i la segona imatge que es veia en Jordi estava calculant coses sobre un mapa, si agafàvem mapes d'escala 250.000 que es fan servir normalment en alpinisme o en senderisme, ens sortien més de 5 o 6 quilos de mapes només en paper. I vam dir, no podem carregar 8 quilos de paper. Ho vam reduir a mapes de l'exèrcit de 50.000, que són més grans, hi ha menys detall,
però fent el que volíem fer, les corbes de nivell marquen cada 20 metres. Això vol dir que entre línia i línia, que t'està marcant el desnivell, pots trobar-te un tallant o alguna que no puguis passar, perquè 20 metres sense una corda ja no els pots baixar. No? Tot i així van dir, bueno, la millor manera és paper, ho vam reduir a 50.000, menys algunes zones de muntanya que eren molt escarpades, i vam en el lloc comprar mapes convencionals. Penseu que al final hem acumulat més de 3 quilos de paper, i aquí n'hi ha més o menys la meitat, que és el que portàvem les motxilles, perquè els nostres amics ens van venir a veure Benasque i se'n van emportar la meitat vella i ens van emportar la nova. Ara us passarem el pack de papers perquè el remeneu i el peseu, però quan comenceu a veure què estàvem fent amb el pes, veureu que carregar paper no senta bé, és millor carregar menjar o aigua. Sí, la veritat és que sí. Bueno, és una mica el que ve dir aquesta foto, és com un... Vale, tenim tot aquest material, comences a comptar i dius hòstia, si plou necessitaria un impermeable, potser necessitem una tenda, potser necessitem una esterilla, potser necessitem moltes històries. Comences a calcular, bueno, tothom ho ha fet, te'n vas de viatge 2 dies i jo em poso una motxilla que no pots ni carregar, que la baixes des de les escales fins al cotxe i encara gràcies. I és això, i comences a mirar i dius... Sí, que ens vam començar a plantejar realment què és imprescindible i què no. Com es veu aquí clarament, un sac de dormir, això és innegable, perquè vull dir, encara que fos estiu, les temperatures a muntanya poden baixar fins a 0 graus o menys. Vull dir, no podíem jugar i amb el sac és l'única cosa que realment ens vam comprar que fos una mica bona, de qualitat. Vam comprar un sac de ploma perquè era com un... És el que més escalfa, és el que menys pesa i aquí sí que ens gastem els diners. Però era l'única peça de roba que realment era d'alpinisme. Tot l'altre veureu que són coses que dius ui, això és una bossa d'escombraries o això és un drap de plàstic. Sí, correcte. Vull dir, bàsicament tot era una mica roba reciclada, els impermeables. Vam anar, bueno, què tens aquí a les mans primer? El primer que ens vam carregar va ser la tenda. La tenda de campanya vam dir tampoc fa falta anar a una tenda de campanya, vam dir, la traguem fora, portem un toldo de plàstic, ens tapem quan plogui i ja està. I per dormir còmodes vam calcular i les hamaques que venen al Decathlon o llocs així pesen menys que les màrfegues i vam dir, doncs amb una hamaca i un toldo. I vàrem marxar feliços, convençuts que allò era el millor, perquè pesava menys. Després ja veureu que, òbviament, va tenir les seves coses. No sé si vols passar això o... Ah, sí, també, si voleu remenar-ho, això és un toldo que pesa molt menys que una tenda i això és una hamaca. Jo ho vaig tirant, això no fa mal, atents. És un tall de plàstic per anar remenant. És roba. No matarem a ningú. De moment, a veure, què més tenim? Una altra cosa. Vale. Els impermeables. Normalment la gent a muntanya fa servir impermeables de 300 euros i material caríssim i nosaltres, òbviament, havíem d'anar per boscos, havíem d'anar a llocs on hi ha esbarzers, ja ho veureu, s'esparrequen, no pots anar amb una peça de 300 euros que se'ls pot esparrecar. Si està plovent i vas pel bosc i t'has d'arrossegar per entre les branques perquè no hi ha camí i històries i penses, vale, porto més aquest que val més de 300 euros, vas com una mica collonat. I va ser com un no, això no mola. Vam anar al Decathlon, a la secció de caça, el més cutre que hi ha. 18 euros. Exacte. I 18 euros. Amb una de plàstic. Amb una màquina de cosir li van cosir una goma baix perquè no passés l'aire per sota. I que sapigueu, si algú té curiositat, que les peces de roba, per cares que siguin, el Gore-Tex quan es mulla no és transpirable, perquè el problema que té el plàstic és que quan sues no transpiri i et mulles del teu propi suor. Sembla una tonteria, però si estàs un rato caminant o fent exercici, et mulles. Qualsevol peça de Gore-Tex, per cara que sigui, si està molla, no transpira. Per tant, si estaven molls era indiferent portar un impermeable de 18 euros que un de 300. Sapiguent això, vàrem dir, provem-ho. Després veureu si va ser una bona idea o no. Bueno, això són, si algú els vol remenar, els deixo per aquí. Són... El micro no fa falta. No, de fet el micro no fa falta, el farem i ja és igual. Sentiu bé, no? Sí. Sí. Jo sí. Sí, amb el micro millor? Vale, no, jo què sé, jo dic perquè només pel sac una altra cosa. Vale, què més tenim? Exacte, les cantimplores, no? És com un gran material de muntanya. Vale, on te trobes una cantimplora que puguis ficar exactament en el lloc que tu vulguis, en el no sé què, saps? Sí que hi ha 1000 dissenys, 1000 històries, 1000 cantimplores, totes són rígides, totes pesen més, totes... Ho vàrem trobar tot. La cantimplora amb la forma que volíem, perquè hi ha 1000 marques d'aigua, la més barata i la més lleugera. I a més, si es trenca o es fa malbé o la perds... Pots comprar una altra on vulguis. A qualsevol supermercat. Això no us ho passa perquè ja ho coneixeu. Sí, o sigui que la nostra supercantimplora, a part té el tamany perfecte perquè ho puguem posar a la motxilla.
que això també és una història que... Bueno, sí, Si tinguem temps al final us explicarem per què hi ha butxaques aquí davant. Sí. Vale, el següent, les botes, pues, bueno, les botes de muntanya poden estar molt bé, però depèn de què. Nosaltres no les havíem fet servir mai, no teníem cap tipus d'experiència en botes de muntanya, normalment anem per aquí descalços o amb sabatilles aquestes de Hobbit o històries rares, i va ser com un tu, si ens hem de fotre unes muntanyes, que en unes muntanyes de l'hòstia, amb unes botes que a més deuen pesar 4 o 5 quilos cada una, i amb algo que no hi sé anar, que no em deixarà doblegar el turmell, que no sé què, dius, potser per la muntanya està molt bé, però jo sé que això per al bosc no funciona, sé que si he de caminar moltes hores no m'emolarà. O sigui que vam començar a remenar i vam acabar trobant aquestes botes, que són unes botes militars, però una versió super minimalista. Ara us les passarem perquè vam anar a l'extrem contrari del que es fa servir muntanya, que és una bota rígida, cuirassada i que protegeix molt el peu. Si us en feu una idea, aquesta bota pot anar al revés. I quan l'apreteu és molt i molt tova. De fet, una bota de muntanya no la podreu tirar i això us ho puc tirar perquè no us faci mal. Perquè són de joguina. Sí, m'encanta tirar coses, estarem tot el rato tirant coses. Que sapigueu que les dues botes, una és de cada un, només han fet el viatge, quan les toqueu. Vull dir, les d'en Jordi aquí tenen una costura d'orco que es va esparracar i les meves també estan fetes polvo i tot el desgast de la sola només és del viatge. Vale? Si us voleu anar remenant... Què més tenim per aquí? Tenim les sorpreses. Exacte, el nostre super botiquín. És com un... Sí, pots portar moltes tirites, pots portar gasses esterilitzades, pots portar moltes històries que no sé què fan en un botiquín, però és com un... Si ens fem mal de veritat, hem de trucar un helicòpter. I si no és de veritat, pues, jo què sé, pues... Cinta americana i superglue. Sí. Vull dir, al final si fas una rascada en botiquín no fa falta i si t'obres una cama en canal va de venir el metge a curar-te. Per tant, vàrem dir superglue per tancar ferides i per arreglar coses, sobretot, i cinta americana per atacar ferides i per arreglar coses. O sigui que vàrem aconseguir juntar les coses en una. Va ser tot un triomf, la veritat. Vale, aquí tenim l'altre... Bueno, fa... Sí, el mateix. Vale, com que havíem de travessar boscos i... Teniu males idees ja. Amb funda o sense funda? Vale, pues, com que havíem de travessar boscos i probablement no hi hauria camins oberts o hauríem de tallar vegetació, o a més, si ens volíem escalfar havíem de fer foc, si volíem cuinar havíem de fer foc, moltes històries. No portàvem fogonet, perquè pesava també. Clar, ens diuen, estem al bosc, doncs portem ganivets o matxets i podem fer moltes coses, perquè el matxet vàrem veure que el necessitàvem al final per passar pel bosc, perquè si no hi ha llocs que no pots passar i doncs el necessitem, ens l'emportem. I veureu que som els únics subnormals, per no dir-ho de cap altra manera, que hem trobat el Pirineu amb 800 grams de ferro que no fa res a l'esquena. Doncs ja sé un piolet que et salva la vida, no. Bueno, vols que l'obra? Bueno, sí, també veureu com va quedar el pobre, perquè... Hòstia. No, aquest ni el passo. Està ben tort, només ha fet el viatge, també, però està fent papilla. El vàrem fer molt al principi i molt cap aquí al final el vàrem fer servir. Al mig del Pirineu el fèiem servir per escalfar el menjar, el ficàvem aquí al sol i escalfàvem el menjar, no servia per res més. Ja està. També el carregàvem amb pedres de filar per afilar-lo, perquè vam veure que la fulla durava poc. I per creuar neveros també, era com un pseudo piolet fatalíssim de la vida, però bueno, eren neveros de sucre, òbviament, i ho fèiem amb això. I l'últim... Exacte, com que també volíem documentar una mica la història aquesta i gravar i coses, era com un... Bueno, li vam estar comentant en Pol. En Pol Roig d'aquí a la Bisbal, i ens va dir, hòstia, el que aneu a fer està molt bé. Bueno, ell estava molt convençut, no? Suposo que no devia ser els tontos que érem. Era com un, està molt bé si va un altre. I per carregar els mòbils i pel tema de gravar i tot, no hi ha endolls a la muntanya, quasi no vam trepitjar refugis, òbviament, ja era la idea, i sabíem que no podríem carregar els aparatos electrònics i vam decidir portar plaques solars, que bàsicament perquè el mòbil seria la nostra càmera, saps? També vam emportar-nos frontals, que més endavant veureu que els vam tornar perquè passàvem massa dos frontals i òbviament no els fèiem servir. Fèiem bulto. Sí, fèiem bulto. I vam emportar-nos això que pesava 1,2 kg més les bateries, que s'anava quasi 2 quilos, que per nosaltres era molt. Compteu, ja que hem acabat tota la motxilla, tot junt, aigua i menjar per 2 o 3 dies, estàvem sobre uns 15 quilos o 14 quilos. És molt i molt i molt poc, realment. Sí.
Tinguent en compte que no portàvem ni roba de recanvi. Portàvem només els calçotets posats i els mitjons posats. No portàvem ni calçotets ni mitjons de recanvi. Veureu que això també... Va haver-hi coses. Què més? Queda algun més? No, crec que ja està. Bueno, de la motxilla o de la roba també podem explicar, ja que estem. Vale, sí, pues fota-li Rafa, si vols. Ja els detalls més endavant. Això ho veureu durant tot el vídeo, que anem amb roba militar. És per dos motius, perquè ja la teníem, d'anar a jugar a les boles, a les guerres aquestes de mentida, i el segon motiu és perquè és molt resistent i dura molt. I sabíem que si portàvem pantalons d'aquests de muntanya fins, amb la primera partida s'esparracaven. I quan ens veieu direu, hòstia, això és Iraq. No és el Pirineu, són dos tontos. I per no fer por la gent, en Jordi, que dibuixa molt bé, va fer aquest dibuix i ens el vam estampar davant de la samarreta perquè quan anéssim a tocar un timbre a demanar menjar com morts de gana, no tinguéssim por. Era per compensar el tema del camuflatge i de sonsis, però és que la motxilla i la roba que portàvem era ben bé perquè no s'esparraqués, perquè ja havíem anat al bosc i quan s'enganxen les bardisses i de rastres i facin vents, la roba normal en 2 dies s'esparreca. De fet, quan vam acabar els pantalons i tot, estaven fets polvo, però varen aguantar. La mateixa peça de roba varen caminar tota l'aventura. Però és perquè ho sapigueu, perquè hi ha el dibuix i sobretot perquè anem vestits com anem vestits, que no és perquè, mira... Amb dibuix o sense feien por igual, Va, la gent no s'hi fixa. És que és següent, no? Sí, fota-li, Rafa. Vale. Vam començar el viatge, encara no havíem arribat al País Basc, en Pol es va oferir a portar-nos amb el seu super... Quin cotxe era això? Un Corsa? Lamborghini, crec que era. Sí. Bueno, ell es va oferir a portar-nos i, bueno, aquí tenim una imatge d'en Pau en una àrea de servei, prenent-se un cafè. Portava tornillo de seguretat, que és un tornillo que amb la clau normal no es pot treure perquè no et robin la roba del cotxe. No portava el tornillo. Van portar una multiusos per nosaltres, per arreglar coses, i amb la multiusos que està aquí a terra, està darrere el meu peu, si la veieu, vàrem aconseguir afluixar el cargol de seguretat i després treure'l. Vàrem tenir molta sort. Sí, te cagues. Mira la roda, vaig pensar el mateix. Bueno, després de començar així, pues, ja va començar el que seria l'aventurilla de veritat. Aquí tenim aquesta bonica platja que és com un... En aquell moment penses, sí que és bonica, però... Això és... Després està al País Basc, que després de Donòstia està en un cap que es diu Itxaspe, està, no sé, són uns 40 o 30 quilòmetres més cap a Galícia de Donòstia. Vale. Bueno, aquí tenim la nostra primera nit, el primer dia va ser fàcil. Simplement, bueno, ens vam remullar una mica, em sembla. Vàrem banyar, la primera línia la vàrem fer després per haver-nos de banyar a l'Atlàntic, que era d'un cap a la costa per ja nedar, perquè la idea era acabar també nedant a l'altre costat i així ens banyàvem a l'Atlàntic. I bueno, amb les marees i tot, vàrem estar tota la tarda banyant-nos, ficant la roba dintre els motxillers perquè no es mullés, que no l'hem portat, ens n'hem oblidat. Fèiem servir bosses d'escombraries perquè la roba no es mulli. Els ficàvem dintre les escombraries, fèiem un nus i ens tiràvem a l'aigua amb la roba dintre la motxilla amb bosses d'escombraries, ja ho veureu més endavant. I durant tot aquest dia doncs, vàrem banyar-nos amb les motxilles, vàrem creuar aquest tall nedant, que eren potser 50 metres o 100 metres, i quan vàrem acabar, doncs, a 200 metres d'on havíem arribat, vàrem muntar el campament amb els toldos i les hamaques i ens vàrem ficar a dormir. Mentre ells ens gravaven, vàrem agafar algunes històries del mar i això és el arròs que va portar en Jordi. I ara en Jordi ens explica la seva primera acampada, però no del viatge, de la vida. No havia acampat mai, és un jefe. Va dir, sí, jo vaig a fer amb tu un viatge al Pirineu, però jo no he acampat en la vida i el primer cop ho vaig a 500 quilòmetres de casa i sense tenda, sense màrfaga i amb un toldo i de sonsis. Bueno, pues sí, com un campió aquí, sense haver acampat mai. Pues, bueno, aquí com que veieu vam fer un foc per fer el sopar, un cop vam acabar vam agafar les brases, les vam enterrar en terra perquè allà no passi res i no es liïn històries. I ja està, vam muntar les nostres superhamaques, que és un invent interessant això de lligar-les, perquè penses, l'has de lligar d'una manera que l'endemà la pugui deslligar, me la pugui importar, la pugui tornar a lligar, me la pugui tornar a importar, i clar, no és tan fàcil fer un nus, no és simplement allà començar a donar voltes fins que tot quedi bé. I posar el toldo també té la seva història, perquè la primera nit, evidentment, ens va acabar plovent, o sigui que vam haver de posar els toldos bé per no mullar-nos a sota de les hamaques, érem una mica com un capoll penjant d'un arbre a l'altre. I, bueno, pues, com us comentava... Espera, Rafa, encara no passis aquí. Amb el que us comentava, pues, se'm va deslligar el nus, em vaig fotre. Passat! Bueno,
Igual que en Rafa l'ha liat, jo també la vaig liar, se'm va desfer el nus, em vaig fotre una hòstia, em vaig tornar a aixecar, la vaig tornar a lligar, vaig tornar a caure, em vaig despertar, jo, Pau, tio, en sèrio, ajuda'm, en Pau estava allà roncant, ell estava penjant de l'arbre, no s'entenava de res, se'm va liar el nus, no el vaig poder desfer, la meva maca estava tocant al terra, el meu sac estava suant, estava plovent, jo no em podia dormir, hi havia vaques per allà que feien soroll, i quan estava donant voltes per allà desesperat, que no sabia si agafar i anar-me'n al cotxe amb en Pol i tornar-me'n a casa o alguna cosa, vaig notar que sota els meus peus el terra estava calent i vaig dir, aquí és on hi havia el foc. I vaig agafar un tall de l'hamaca, el vaig fotre allà al terra i em vaig estirar, em vaig fer una pilota i allà em vaig acabar de dormir. I l'endemà em va despertar en Pol i el seu col·lega Xavi, que ens van venir a gravar i ja està. Després de passar aquella nit, ara sí que pots passar, Rafa, la següent foto, que després de passar aquella nit va ser com un topau. Avui la nostra prioritat és que jo dormi bé. Sí, aquí veieu, en Pau va tornar a fer, aquí es veu una mica, en Pau va tornar a fer l'invent de les cordes per l'hamaca i jo allà, a la imatge de dalt de l'esquerra, el que vam fer és un invent per fer com una pseudotenda amb el toldo perquè pogués dormir directament a terra. Jo vaig veure, clar, això de dormir penjat d'un fil no m'està volant. Jo vull al terra, que d'allà sí que no passo. I la segona nit també va ploure de l'hòstia, però aquesta nit no em vaig mullar, no van passar coses rares, vaig dormir bé. En Pau no tant. No, jo vaig començar a aprendre que en Jordi tenia raó. Jo només ho havia provat, això de l'hamaca 2 o 3 cops, amb vosaltres, i el sac que portava era sintètic. I això és una cosa que no sabíem. I el sac sintètic és molt aïllant encara que estigui en compressió. I el sac de pluma portàvem la millor pluma que hi ha, i com més bona és la pluma, més bé s'aixafa, però també pesa menys. I el que passa és que l'aixafar-se amb l'hamaca et passa tota la fred. I més endavant veureu que al final dormíem a terra, ja ho veureu. Va ser un fracàs. No té un altre nom, perquè el de dormir en hamaca va ser un fracàs absolut. Ja li pots enxufar. Som-hi. Mira, aquí tenim un vídeo així que tallem, no? Sí o no? Ja. Com a mínim així, la gent entendrà per què triguem el que triguem. Com ho tens? Sí? Vale, tallo. Bueno, 500 quilometrillos així anar fent. Com no sé si algú s'hi ha fixat, en la foto en Pau portava les plaques solars desplegades a l'esquena per aprofitar, ja que anem caminant i ens va tostant el sol de l'estiu, almenys que anem carregant bateries. Aquí em sembla, aquesta va ser l'última nit que vas dormir a l'hamaca, no, Pau? Sí. Sí, la nit anterior en Pau va ser com un... hòstia, no sé... He passat fred, no té un altre nom, havia passat molt de fred, i vaig dir, jo em fico els mateixos plans que tu, a terra. Aquí me va veure i me va dir, té pinta de que has dormit molt bé aquí. Jo, sí. Aquí se'm veu la cara de felicitat al matí esmorzant. I ja està, una mica aquest va ser el plan que vam estar tinguent els primers dies. Molta matxetejada, molt de sol, moltes esgarrapades i el mateix, aquí es veu la foguera per fer el sopar i aquí encara no havíem trobat ningú, no? Sí, en Fèlix. Sí? Sí. L'envàs aquest que portàvem per cuinar, li dèiem l'envàs perquè l'havíem comprat als Estats Units i van ficar el nom i el nom que li van ficar va ser la primera persona que ens va regalar menjar, que va ser en Fèlix. Ens va veure sortir del seu hort allà, hòstia santa, que carreguen aquests dos d'on venen, saps? D'un corriol allà mort, perquè el que heu vist de les bardisses, no tot el rato era així, òbviament, perquè si no, no haguéssim arribat mai. El que fèiem era anar encaixant camins i corriols, i hi havia talls, que hi havia vessants que no encaixava res, ens donàvem compte que havíem de fer una volta molt gran i dèiem, vale, ara val la pena. I aquella vessant de muntanya o aquell tall ens embardissàvem i obríem nosaltres literalment el camí. Però això passava de tant en tant, no sempre, no us imagineu que tot el viatge era així perquè si no, no s'arriba mai.
I quan vam trobar aquest home va ser així, vam anar a sortir al seu costat del seu hort així, i quan ens va veure, pues, ja ens ho va dir. Què voleu, perquè ja t'heu fotuts. No li va fàcil. Vale, aquí tenim un altre tall per veure les cosetes que ens trobàvem. Al País Basc veureu que hi ha moltes tanques. Bueno, hem acabat gravant això perquè a Euskadi hi ha la macrocostum de ficar tanques amb alambrades a tot arreu, està ple. Creiem que sabrem que haurem sortit d'Euskadi. Quan s'acabin les tanques. Cada cop ens hem de jugar una mica la vida per creuar aquestes tanques. Som-hi, em toca a mi. Aquí, com que no portàvem esterilla, evidentment va ser com un... Hòstia, dormir directament a sobre el terra és... Bueno, és una cosa que vam fer pràcticament totes les nits fins a arribar aquí, no? Que és agafar plantes o fulles o el que trobis per allà i fer-te una cosa similar a un matalàs. Aquí vam aprendre realment que les màrfegues que veieu no es fan servir per dormir còmode, que també és un extra, sinó perquè realment una màrfega t'aïlla del terra. I si vas amb un sac de plomes, com que si l'aixafes la ploma no aïlla, doncs tot el terra transmet la fred i perds tota la teva temperatura. I el que aconseguíem fent això amb les plantes és no perdre la temperatura. Nosaltres vam pensar la màrfega és per dormir còmode, fora. Hem après que no. Després vam haver de trucar corrents als nostres amics necessitem màrfegues, apa! Vale, va, ja pots seguir, va. Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height. What was before, we see once more, is our kingdom a distant light? Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For home a song that echoes on, and all who find us will know the tune. Some folk we never forget, some kind we never forgive. Haven't seen the back of us yet. We'll fight as long as we live. All lies on the hidden door to the lonely mountain born. We'll ride in the gathering storm until we get our long-forgotten gold. We lay under the misty mountains cold, in slumbers deep and dreams of gold. We must awake, our lives to make, and in the darkness a torch
anàvem doncs, una mica cada dia, a part de que evidentment sembla idiota per intentar tallar el tronc, però clar, quan et passes les 12 hores del dia caminant i després arribes i quan s'està fent fosc dius vale, ara t'has de muntar el que serà la teva caseta aquesta nit, doncs ho fas amb aquestes ganes. I aquí veieu, la meva cara em sembla que parla una mica per si sola. Això és el matí següent, després d'haver dormit aquí sota i... Què és el que havíem vist abans en el vídeo? Ah, sí, les botes, òbviament les vam estrenar el dia que vam marxar. Un altre premi per nosaltres i els mitjons que portàvem, els únics que portàvem, eren mitjons de 3 euros del Decathlon, d'aquells de cotó senzills. Exacte, ja veureu més endavant que també vam aprendre sobre mitjons. Bueno, Rafa, ja pots passar que la gent es posarà nerviosa. Aquí tenim, bueno, aprofitant l'aigua que trobàvem de la muntanya, perquè això és una altra de les històries, que hi ha una cascada, vale? Doncs omplim les ampolles, ens rentem les dents i fem aquestes coses que fa la gent normal a la pica al matí i ja està, no hi ha gaire més a dir aquí. Vale? Aquí tenim el resultat del que es passa per dintre del bosc amb un matxet. Les plantes aquestes, que pot ser que sentiu en algun nom el nom de la planta aquesta es diu Otia i en els vídeos segurament en sortireu. És com un bruc que hi ha aquí, però ja ho veu en el vídeo, té unes punxes que són brutals. A mig viatge vam trobar un noi que era de Linear, no? Treballava fent medicions al terreny i ens va dir que eren tontos perduts, perquè ells quan anaven a fer això anaven amb un pal de 3 o 4 metres amb una falda, agafaven la branca, la tallaven i anaven obrint camí. Però, òbviament nosaltres no portàvem això i era com pelante, i a més hi ha un moment que quan comences a tirar dius no recordo tot el que he fet, ni de broma, i jo continuo endavant. I al final hi havia dies que acabàvem trinxats. Portàvem tot i així la màniga llarga, ja veureu que portàvem una màniga llarga només per fer de coixí, de tovallola i per protegir-nos, que era duro com el pantaló, però tot i així les punxes aquestes ho passaven. Doncs Rafa, sisplau. Hòstia. És perquè veieu el contrast, realment això va ser el mateix dia. Després d'aquest riu, vam arribar al poble que dèiem abans d'Andoain i allà vam trobar un pont de la via de l'AVE quan només havíem vist arbres i verd i a més sortíem dels camins i veiem llocs molt verges i aquell dia li vaig dir, Jordi, avui dormim bé segur. I va dir, no, tio, sota el pont no, saps? Clar, jo què sé, a casa sempre t'han dit que no pots anar tirat per allà al carrer de qualsevol manera, no? I jo quan ho vaig veure aquests rotllos de roba, vaig dir, uah, aquí avui dormim, avui hotel, saps? I sí, va ser hotel. Realment vam passar una nit fantàstica sota el pont i l'endemà hi havia els paletes per aquí i a més tots ens van confrar de riures perquè ells van arribar a la feina i van veure dos tontos aquí dormint i nosaltres vam parlar amb ells, o sigui que serà increïble. I d'aquí ja vam tirar cap a les muntanyes cap amunt, però realment va ser una bona nit i a partir d'aquí quan arribàvem als pobles veia que era una bona opció perquè per muntar els campaments cada dia amb el tot i tot havíem de destinar hores i al final... El que dèiem abans, que et passes, no sé, has de començar l'acampada a les 5 de la tarda amb previsió de que a les 8 o les 9 quan es faci fosc pues, puguis estar dormint, saps? Perquè la idea és dormir quan es comença a fer fosc per aprofitar el dia següent. I amb això doncs, vam veure que realment ens estalviàvem moltes hores i podíem caminar molt més, perquè el pont està donant un sostre i el terra doncs,
t'està aïllant. O sigui que ja... Bueno, podem seguir si pots, Rafa. Merci. Vale, aquí tenim en Pau que... Si us hi fixeu, a la bota dreta hi ha tot això blanc. Vàrem anar a una de les farmàcies del poble i vàrem dir segurament tens cremes hidratants per a les dones d'aquestes de propaganda, ens en pots donar un paquet? I la farmacèutica va dir, no us les pintes, no? Va dir, sí, no m'ha fet falta. I vàrem fer servir la crema hidratant per estovar les botes perquè aquí anàvem amb llagues sèries de portar el calçat nou i la crema hidratant de les dones va molt bé i ens va regalar, doncs va anar fantàstic i va com una curiositat, vull dir. Vale, això ja és l'endemà. Aquí, per arribar aquí, ens vàrem perdre l'hòstia. Aquest any no portàvem mapes, els vàrem imprimir aquí caràcters a la Bisbal i anàvem amb fulls A3 que se'ns vàrem mullar, o sigui que era tot una mica ojímetro, només seguint la brújula i els boscos d'allà del País Basc, bueno, no ho havia vist mai, vàrem flipar, hi havia arbres gegantíssims, no veies res, no tenies horitzó, no tenies referències, només feies servir la brújula i al final ens vàrem desviar uns 20 quilòmetres més a l'est del que havíem. Que no passa res, no? Però que perquè us fa una idea que anàvem sense GPS i realment vàrem perdre, no és que el perdéssim, sinó que vàrem anar cap a una direcció que no havíem i l'endemà vàrem haver de fer més coses, però bueno, continuem acampant així. Això va ser l'endemà, creuant Falgueres aquest dia va ser molt cansat. Aquí, just aquí, abans d'estar aquí, t'estàvem trucant a tu, Gerard, perquè ens aconseguissis les màrfegues. Aquí ens havíem donat compte que d'aquí poc s'acabarien les plantes i quan no hi haguessin plantes, si dormíem contra el terra directe ens congelaríem amb els sacs de pluma i l'estàvem trucant a ells, els nostres amics i els meus pares, dient-nos allà, sisplau, aconseguint-nos màrfegues i una tenda perquè més endavant no podrem muntar enlloc els toldos ni les màrfegues i en el següent poble, que és Boizueta, que ara sortirà, allà vàrem esperar el material. Això és una de les coses que vàrem veure quan està traspassada aquesta diapositiva hauria d'anar enrere. Això és una de les coses que vàrem veure quan ens vàrem perdre. I aquesta és de l'endemà. Això va ser arribant a Boizueta. Singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling. I el plan és que tots amb les motxilles amb bones d'escombraria. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart. Vaya pedra que estan caiguent. En el molloner que és el cap es quedarà l'elo. The clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. Descansos, per què? Bueno, com que les botes no són impermeables, quan està plovent a aquest nivell doncs ja portes les botes mullades i una bota mullada, el ser de cuiro encara pesa més que sense mullar, o sigui, i a part se't fan llagues i és com un, doncs, ja que és carretera, aprofitem i em trec les botes, me les fico a la motxilla i caminem descalços. Va ser un dels estius més humits. Realment amb el tema de l'aigua al principi sobretot ho vàrem passar fatal perquè ens va ploure moltíssim. I en vez de fer sol anàvem, com que les botes no eren un gorotec, clar, si es vas per l'asfalt pots anar descalç, però per mig del bosc i més on anàvem, te rebentes els peus. I anàvem tot el dia amb els peus molls. No perquè plogués literalment, però perquè les herbes et mullen més que el propi fet de ploure. I les herbes sempre estaven molles i sempre anàvem amb els peus humits. I el curiós és que just abans d'aquella tempesta, aquella granissada i aquelles històries, ens van banyar per primera vegada en el viatge. Banyar, vull dir, anar al riu i dir, tu, ens hem de rentar una mica, no? Pues, ens passem per aigua. I va ser la nostra primera dutxa i just després, quan ja ens estàvem assecant i tot i ens estàvem vestint, va haver-hi un tro, va començar a ploure, va començar a pedregar i va sortir aquell vídeo. La tormenta del vídeo. Va bé, això és quan vam arribar a Goizueta, que aquí ja va ser quan vam trucar al pare d'en Pau perquè ens enviés pues, tot el material nou que necessitàvem. Necessitàvem una tenda, necessitàvem una esterilla i unes històries, vam anar en el carter del poble i vam demanar, a veure, ens pots donar una direcció postal on ens puguin enviar alguna cosa? I va ser, sí, ens ho poden enviar aquí. I clar, com que els paquets triguen una mica a arribar, doncs vam passar 3 dies aquí. Sí, uns 3 dies. Ploguent tots els dies, a sota el toldo, amb pedres. I, bueno, fèiem com podíem. Vam aprofitar per carregar molt els mòbils a una botiga d'una senyora que ens donava llum. Li devien fer pena, suposo, perquè amb el panorama i aneu a dormir a la muntanya? Sí, anem aquí dalt. Bueno, jo vosaltres ja sabeu el que feu. Però bueno, ens va ajudar molt, ens va deixar carregar els telèfons i vam aprofitar per anar omplint el bloc d'informació
i no puc dir que descanséssim perquè realment estàvem aquí com podíem. Vale, i aquí tenim el material nou, la tenda, les seves marilles, un parell de màrfales, que no vam agafar les màrfales normals, sinó que vam agafar unes màrfales inflables perquè ens vam donar compte que pesava menys. Una màrfala... Sobretot, només són de tòrex aquestes màrfegues, la majoria de màrfegues són de cos complet, nosaltres vam dir no, ja, tot i així es fet ben, saps? Encara no havíem après prou, és com, no, màrfegues només de tòrex, i les cames, fiquem les motxilles o les cames és igual, saps? No passa res. I vam agafar aquestes màrfegues del Decathlon, que són de mig tòrex, que pesen menys que les altres bones llargues, però les cames estan fora. Més o menys una màrfaga normal pesa uns 700 grams i aquestes pesaven 300, o sigui que va ser com una mica menys. I res, bueno, aquí també veieu algunes tonteries dels nostres amics, José i la Sandra, que ja heu vist el tema del Senyor dels Anells i els Hobbits i aquestes històries, doncs... Accelerant, saps? Com que a nosaltres no ens havia fet prou mal la pel·lícula com per anar a fer això, ells enviant-nos anells i històries perquè encara ens ho creguéssim més i la pilota es fes grossa. I aquí va ser quan vam aprofitar també per agafar 4 coses que teníem, aprofitar la mateixa capsa que ens havien enviat i va ser com els frontals, no els hem fet servir, fora, a dintre. I 4 coses més les vam ficar a la motxilla i les vam enviar per treure. Les hamaques, ens vam desfer i ara els toldos, vam canviar per les tendes normals i corrents per començar a fer-ho normal. I això va ser el següent dia, fantàstic, vam dormir en una tenda i amb màrfegues, va ser un hotel, o sigui, vam dormir, realment va ser un canvi brutal, allà vam veure que havíem fracassat absolutament amb el tema dels toldos i les màrfegues. Bueno, l'endemà ja vam caminar cap a un poble de Somvilla, això és com un circ que hi havia, vam estar organitzant les crestes. Aquí va ser on vam començar ja a guanyar altura, això tenia una alçada d'uns 900 metres, quasi 1.000, alguns pics. Ja, bueno, era la primera vegada que estàvem per aquestes alçades, perquè el més amunt que havia pujat era el Puigjarques. Jo també. O sigui que... Desterri d'àneu. No, però esquiant no compta. Ja, és veritat. No, esquiant no era excursió. Aquí ja va haver-hi el següent regal, realment. Després de les crestes aquestes vam baixar a una gasolina i vam trobar un noi que ens va dir on podíem anar acampant, un camp de vaques i tot en allà, però hi havia la festa major del poble. I quan arribàvem als pobles, que era cada 2 o 3 dies, nosaltres mengem molta amanida i molta fruita i moltes històries. I clar, això només menges enllaunats, galetes, coses que donin moltes calories, que pesin poc i te'ls puguis ficar en una motxilla. Per tant, verdures, pomes i fruites, res. I quan arribàvem als pobles dèiem, hòstia, verdura, fruita, alguna que ens senti bé. I vam anar, a la festa major ens van donar amanida, però hi havia ou. I aquell ou va haver-hi regal. Els dos ens van trobar fatalíssims, un mal de panxa increïble, bueno, el lavabo, ell superbé, jo supermalament, el lavabo, i l'endemà ja vam anar aquí. La gent ja aquí ens començava a regalar menjar, suposo que ja devien fer cara destrossats o... Sense preguntar. Sí, sense preguntar, era com, dona aquest croissant, i és com, bueno, te l'he demanat. I ja veiem que hi havia alguna cosa, no, allà. Ens van regalar 3 o 4 croissants i després a fora, preguntant a una família si el camí que volíem agafar anàvem bé, ens va dir, ens ho van oferir, tal qual, van flipar perquè no estem acostumats aquí. Voleu quedar-vos a sopar a casa? Us voleu dutxar? Hòstia, sí. I ens vam sopar allà amb ells, tot fantàstic, al final per dormir vam avançar una mica més de nit i ens vam ficar a dormir sota el cobert d'una església. I jo allà, sí que ja feia 2 dies que no anava de ventre i un còlic, de cavall, mal de panxa increïble, vaig despertar en Jordi, tu, em sembla que truco a l'ambulància perquè m'està quedant un mal, rebento, exploto, tinc ganes d'anar al lavabo i no puc, saps? I mentre ell buscava on estava, perquè clar, havia trucat a l'ambulància i on esteu? Jo què sé. Pues em vaig ficar de costat, se'm va anar passant, eren les 4 del matí i vam dir, bueno, al matí hi havia un cap al costat, anem allà, amb el metge i ja està. Vam anar al metge, això ja l'endemà, i el metge, bueno, no és apendicitis, i dic, vale, perfecte. Ja m'ho imaginava perquè em feia mal tota la panxa i l'apèndix tan gran no pot estar. Te prens uns laxants i ja està. El panorama era patètic, em vaig trencar el cul literalment. Vull dir, vaig estar caminant... Sí, no us hem ficat la foto ni la sang ni aquestes coses perquè ens ho estalviem, però vaig estar caminant, o sigui, jo ara entenc els anuncis d'hemorroides, no ho havia viscut, ja flipes. Estava fent muntanya, encara que sigui de sucre, amb hemorroides, apretes cap a dintre, no apretes les cames per pujar, perquè fa un mal que és increïble. Jo només pensava, Jordi, vull arribar a la següent farmàcia, vull aquelles pomades, l'hemoal, totes les històries, ho necessito, sí. A més, ja us podeu imaginar que tots els amics... Bueno, això és el següent dia, després d'haver caminat amb ja la cara part. Davant d'un
futur incert, molt per descobrir. No vull decidir i perdre aquest moment. Just abans de començar, la boira es pot palpar. Jo vull perdre el fil en un full de somni. Ja no em va la realitat, la llum és a desgrat, les cares de la gent en un mar de dubtes. Jo ja no vull pensar, jo ja no vull lluitar, vull fondre'm amb el llit, escoltar la pluja. Jo em vull quedar aquí i viure com abans, al marge d'un camí, veient com passa el temps. Aquest pal que estava pelant aquí era la nostra cullera. Perquè sí, portar coberts no calia. Vale, aquí també, no sé, que en el vídeo d'abans em sembla que ho posava, que també aprofitàvem el menjar que trobàvem una mica por ahí i si hi havia alguna planta o alguna història que sabíem que es podia menjar, doncs també la jalàvem. Al País Basc, a més hi ha molta cultura de tenir fruiters davant de les cases, com a mínim al camp. I realment menjàvem molt i molt i molt. Tenim fotos d'ampolles de plàstic, les cantimplores plenes de mores, de pomes, de peres... Vull dir, realment hi havia molt de menjar. No menjàvem absolutament allò, ni de broma. Vull dir, compràvem els súpers i d'això, però combinàvem també molt amb el que trobàvem. I aquí tenim en Pau amb aquesta cara de perspicàcia absoluta intentant localitzar alguna muntanya que hi hagi en el mapa per dir vale, aquesta muntanya és allò, per tant aquesta vall és aquesta i bueno, una mica com ens orientàvem, no? Sobretot també buscava la farmàcia aquí encara. Que la boira, com es pot veure, tampoc és que ajudi molt quan estàs buscant tics. Still better love me, and I can be late for a date, that's fine, but you better be on time. Any man of mine will say it fits just right when last year's dress is just a little too tight, and anything I do or say better be okay when I have a bad hair day. And if I change my mind a million times, I wanna hear him say yeah. Aquí es complejo. Ja espera que no m'enganxis, ja m'haig de salvar tu molt. Les paraules? Prepara't per venir-me a salvar a mi. Que sí. Jo me pillo, jo tinc el poble aquí baix. En algun lloc em donaran pa amb formatge, ni que sigui. No! Ara, ja ha sortit una. Ja la tens? Sí, ui. Bé. Bueno, això van ser els següents dies en el primer alberg, el primer lloc que vam dormir amb sostre i amb matalassos de veritat, quan un company del meu pare que era metge ens va dir que havíem de fer... Bueno, jo havia de fer bondat, m'havia fet popeta, i aquí vam comprar fruita i verdura i vam estar aquí 3 o 4 dies. No sé, vam passar molts de personatges que estaven fent aquí al Camí de Santiago, ens ho vam passar bé i aquí sí que vam descansar i pot passar la següent, Rafa, aquí es veurà, em sembla, el període de cura.
una mica de qualitat, però feia falta. L'ampolla d'oli la van comprar nova, estàvem acostumats sempre a menjar oli d'oliva aquí, quan el trobes a faltar realment es nota molt, i bueno, ens va anar molt bé. I després aquí va ser l'últim home que vam conèixer, la primera persona que entenia el que anàvem a fer. Era americà, i era allò s'estil una mica més allò, l'aventura de a veure què passa, no? I ell ho va entendre molt i molt i molt, i van riure molt i ens van fer unes fotos amb ells, i bueno, ens estem enviant mails i coses, perquè realment és de les primeres persones que va dir, hòstia, entenc el que feu, allà hi ha més cultura de fer-ho, no? I per això hi ha una foto aquí amb ell. Sí, també en aquest alberg van passar 2 o 3 dies perquè se'ns va trencar el cable USB de carregar el telèfon i no podíem carregar el telèfon amb les plaques solars i va ser com un... Vale, em torna a trucar el pare d'en Pau, allà, papa, que no podem carregar el telèfon. I per això també vam aprofitar, a part de l'estat d'en Pau, doncs vam aprofitar per rebre el cable. Per carregar. Bueno, aquí tenim una mica més de lo mateix, pluja, boira, humitat, més boira. És el que ens trobàvem cada dia, no? I aquí ja vam començar a arribar una mica al que és a la zona de muntanya, on ja comença a haver històries de gerres i rutes i coses d'aquestes. Aquí aquest últim dia va ser molt dur, a part que estàvem dormint, nosaltres no ens paràvem a refugis, o quan fins ara encara no ho havíem fet, a part de l'Albert quan jo em vaig fer mal, i plovia moltíssim, i aquest dia, després d'estar a la boira, passant fred i tot, que en un restaurant, bueno, ens van donar mig de menjar pagant i tot, perquè volíem menjar calent, i a ell li van servir, a mi no, i va ser com tu, mirant, és igual, marxem, caminem, vull ficar dintre la tenda, i ja són 6. I aquesta foto l'hem ficat aquí perquè realment vàrem pujar tant, per nosaltres és tant, vull dir, per algú que faci muntanyes no broma, perquè estava a 1.200 o alguna cosa així. Però vàrem arribar a sobrepassar els núvols, i quan vàrem sortir va ser com sol, l'escalfor, estàvem superbé, i vàrem fer les fotos, i després vàrem tornar a baixar i ens vàrem tornar a ficar a la boira, i en allà vàrem tornar a tenir molta fred, un altre cop, a estar molls, i allà uns pastors francesos joves de la nostra edat, més o menys, ens van venir a la tenda i ens van tocar allà, si voleu entrar dintre i a menjar, sopar, us invitem, llar de foc, calents, secar la roba, va ser... Bueno, no ens ho creiem, a més, parlaven espanyol, a part de ser francesos, vull dir, vam flipar. O sigui, aquí començàvem a tenir uns canvis uns contrastos de cop està molt malament, està bé gràcies a la gent o el que passava al camí que realment ens va marcar. Següent, Rafa, sisplau. Vale. Això va ser després de trobar-nos amb ells, vam estar caminant i aquí hi havia 3 refugis, en el mapa els marcaven, hi havia un de militar, 2 de normals per acampar i em sembla que n'hi havia una estació d'esquí francesa. Els 3 estaven tancats. Bueno, aquest no estava ni tancat, vull dir, de 3 2 estaven enrunats i el tercer estava tancat perquè era estiu i era una estació d'esquí d'hivern, hi havia gent però no, ni hi havia menjar ni hi havia res. I aquí vam trobar un noi que es deia Ivan i ens va invitar a sopar, a tot, i ens va explicar més o menys com pujar al Pic d'Anier i, bueno, aquí vam aprendre, després veureu les imatges, que quan vas fer una mica més de la muntanya en muntanya, es puja i es baixa pel mateix lloc. No pujo i baixo per les Gavarres per on em dóna la gana i hi ha 1000 camins, no, quan la muntanya és una mica més alta, hi ha una ruta que tots els excursionistes segueixen i fan servir com una línia un mapa que ja està marcat i hi ha la seva ruta d'ascensió. Nosaltres ens volíem passar pel forro i aquest cop ho vàrem fer perquè era més de joguina, però vàrem pillar a saco. Hi havia esquerdes gegants, no saltàvem, no hi havia aigua, era record calcària. Vàrem tardar més de 5 o 6 hores a fer algo que la gent hagués tardat una hora o alguna cosa així per saltar-nos el camí, saltar-nos les normes i vàrem dir, vale, a partir d'ara muntanya, si em diuen que es va per un lloc, s'hi va i deu ser per alguna cosa, no? Es pot inventar, però tampoc molt i molt i molt. Això va ser pujant, anàvem amb aquest pic d'aquí i aquest costat de la muntanya és el que quasi ningú deu veure. Hivernalment suposo que sí, perquè si deu fer neu i la gent hi deu anar esquiant. Però a l'estiu hi ha moltes esquerdes de metro i de mig metro fondes que s'han d'anar saltant i has d'anar fent com una ruta dintre del descens per acabar arribant aquí. Ens va costar molt i vàrem fer pic a les 5 de la tarda o a les 6, que era super tard. I després vàrem arribar al poble de baix on un pagès, un pastor, feia el seu propi formatge, que és aquest formatge que ens va regalar amb la seva nòvia que estava allà, ens va veure baixant i ens va preguntar on teniu que feu, no sé què, i ens va dir lo más loco de este verano, lo más loco. I us heu gustat el queso, saps? I era com, hòstia, sí, i ens va treure aquí i ens havíem menjat ja la meitat, saps? De formatge. Sí, la gent ens donava molt a menjar el pa, també la flaquera, un gos ens va menjar l'entrepà, que estàvem allà, perquè ens van empatar. I va venir un gos i ens va robar l'entrepà i ens van provar el seu pare i vam dir, digue-li al flaquer que ha fet aquest pa que és boníssim. I va sortir i ens va dir, té, més pa que te l'ha menjat un gos aquí mentre estaves mig això. Allà a França, aquí la gent, quan està gent tirada pel carrer i tal, mal penses, no? I jo abans ho feia, realment, però allà hi ha molta cultura d'excursionisme i de gent viatgera i ningú mirava malament, saps? Ens quedàvem a dormir a la porta d'una casa
i dius, uah, s'està obrint, ara sortirà algú i em fotrà una bullassa per estar dormint a la porta de casa seu, poso un cafè? Com? Bueno, a mi com a mínim em va semblar un canvi cultural i una mentalitat gegant, no? I aquí ens començàvem a trobar això, que molta gent ens donava a menjar, no ens mirava malament per dormir al terra enmig del poble, i tal. Aquí veieu una mica el que va passar. Què ha passat després de pujar al pic de Nia? Aquí hi ha una línia, i això quan fa força se'ns pot obrir i se'n pot anar tota la merda. El Moi ha triomfat, però bé. Una família entera, fills de puta. Les dues peces. Hi ha paràsits, clarament. No té ni llum, puja el menjar amb burro. És un home de veritat. Per sopar a les 7. Perquè és l'hora que sopa a França als refugis. Si arribes a les 9... Et mor de gana. Jo no m'he de fotre la tele en deia I ens va donar aquest taco de formatge. Mentre funcioni i aguanti fins a casa. Els següents dies se'ns va trencar la tenda també, vam haver d'arreglar la perilla i, bueno, aquí vam anar en un poble a aconseguir diners en metàl·lic perquè per tirar els refugis si ens hi volíem parar, si ens ficàvem malalts o passava alguna cosa, havíem de pagar metàl·lic i no portàvem metàl·lic a sobre molt poc i vam aconseguir també sabó pels seus polls perquè cada un estava ja amb la seva creu, per això tenim una foto aquí amb la creu perquè vam començar a veure que aquest viatge era el viatge de la creu i era o repar-se o sabó i com que havíem d'anar a buscar els diners va dir jo provo el sabó amb el cabell i va anar bé. Aquí ens vam quedar a dormir en aquesta església, ens va fer molta gràcia perquè hi havia com una performance muntada a l'església, hi havia endolls que van carregar els telèfons, van dormir molt calents, superbé i va entrar gent i ningú ens va dir res ni res i... Vull dir... Sí, ens van demanar perdó per despertar-nos, es van flipar, vull dir, ja us diu que el canvi cultural és molt gran i mira que és francès, o com a mínim per mi no estava acostumat a això, no? Aquí et queda dormir a l'església de la Bisbal i, bueno, no sé, al igual no, però fins ara funcionava. Això va ser el segon dia. I wanna take you on a roller coaster. I wanna tell you that I'm feeling closer. Així tindrem temps. Bueno, el següent dia vam acampar un altre cop al bosc, aquí vam fer bivac, ens va ploure, ens vam despullar els dos mentre muntàvem la tenda per no mullar la roba i ens vam ficar dintre i vam acabar dormint dintre la tenda. El bivac va ser un fracàs, però bueno, vam sopar bé
Dóna-li el següent, Rafa. Bueno, aquí tenim més història. Aquí vam arribar a un altre dels meravellosos pobles de França, on a les 7 de la tarda ja és massa tard perquè et donin de sopar en un restaurant i semblava que no aconseguiríem menjar, però al final vam trobar un grup de pastors que estaven sopant en el restaurant per fer la transhumància i un dels pastors va sortir i va dir veniu, va, jo en el cotxe tinc menjar per aquesta nit, que he de fer 50 quilòmetres caminant i tinc aquí per vosaltres. Ens va treure botifarres, ens va treure barres de pa, ens va treure guaritas de cangrejo i l'havia de donar una ampolla de vi. Va ser com un no beguem ni res. I res, una mica això és el que va passar aquí i ens estàvem preparant aquesta nit per el que venia el dia següent, que bueno, ara veureu el que és i seguim una mica endavant. Se suposa que haurem de creuar l'altre costat del llac i estàvem mirant si la bossa tenia forats, perquè no se'ns mullin les coses a dintre la motxilla. Ja tenim fred abans de ficar-nos a l'aigua. Però a veure, no estem segurs, pot ser que d'aquí 5 minuts tornem. Com estàs? Sí? Tira, ves tirant. Ah, tio, no puc ni de conya. No? També sí que he fallat. Sí, clar. Joder. Està molt fred o què? No, és que està fent molta fred a fora, també. El cinedur se'm passa, però és que... Però, tio, a més, com més endins et fots, més fred. S'ha de veure clar, no pot fer. Jo què sé, no volies nedar? Neda. Mira si està aquí, està a prop. I a sobre el dia s'ha posat tonto, tio. Treu-te la motxilla si no la vols mullada gratis i prou. Jo vaig amb la idea que vaig a passar, no vaig a la idea que vaig a sortir. Jo també anava amb aquesta idea, dit ara quan t'hi fiquis comences a nedar com un cabró, i ha sigut una merda. Uah, tio, no sóc capaç de gravar normal, sense tremolar. De merda. Tenim aquí tota la parada total. I estem aprofitant que torna a fer una mica de sol i vent i intentar aixecar-ho tot. Bueno, el llac està bé, no? Va ser una bona experiència, vam aprendre que els llacs de muntanya no es passen nedant ni de conya perquè estan congeladíssims. Això era una estació d'esquí i l'aigua d'un llac de muntanya pot estar tranquil·lament a 5 o 6 graus. O sigui, no és banyar-te a l'estany de Banyoles. I el que va passar és que les bosses d'escombraries van molt bé perquè no es mullen les coses, però quan van ficar la tenda dintre una de les varilles va punxar la bossa i se'n van mullar les coses. Ho van fer abans de fer la prova, teníem més llec de dintre el mapa per creuar i estaven marcats com per creuar-los. Aquí, si us heu fixat abans de fer-ho, a l'altre costat hi havia autocaravanes i una estació d'esquí que si ens congelàvem o alguna cosa, pots anar a tocar una porta i que et deixin dormir amb calefacció. Vàrem veure que a partir d'aquí no era segur creuar llac de muntanya nedant, perquè a no sé que tinguis algú que et doni escalfor, si se't mulla el sac de ploma, és game over, perquè no abriga el sac de ploma moll. I vàrem veure que a partir d'aquí els llacs de muntanya no els creuríem nedant perquè no era segur, no? Però aquí era la primera toma de contacte, és el que ell diu, vols provar-ho nedar? Neda tu mateix, no? I és el que anàvem, a provar aquestes coses, no? Però bueno, va ser un fracàs i també va ser un aprenentatge, va estar molt bé.
Bueno, aquí el mateix dia a la tarda vam anar a sopar aquí a l'estació d'esquí i els de l'estació d'esquí van flipar perquè havíem creuat el llac. Allà, què? El llac l'heu creuat, nen? No pot ser, no pot ser. Pensava, clar, dirà que està molt fred a l'aigua allà. La turbina? Te pots xupar la turbina? I jo pensava, la turbina? Estava nedant a 200 metres de com si fos un tap d'una pica que es buidi de cop. Jo pensava, la turbina, i estava prendre pel cul de la presa. L'aigua està freda. Total. Després d'una mica els quarts de riure que ens van fer amb aquella gent, ens van dir que a punt havíem d'anar el dia següent, ens van donar creps. I les creps d'allà no s'han de fer en webin, es fan en vol, les devien tenir allà des de fa no sé quan, i bueno, no hem passat més la foto perquè crec que no fa falta. En Lloc i en Jordi varen vomitar un piló de cops aquell dia, ens van ficar fatalíssim. De fet, jo l'endemà vaig haver de quedar-me un dia més aquí fora, tirats, que va passar un home i ens va dir que trucaria a la gendarmeria, que jo ho entenc, perquè havíem vomitat a la seva webin ja com podíem, i li varen dir, truca-la perquè ens faran un favor. Realment la situació que teníem aquell dia del malament que estàvem és que si ens venien i ens fotien un dia allà un quartelillo, millor, no? De veritat, us ho dic de veritat, estàvem fotuts. Aquell dia ho vam passar fatal i va ser com, jo sé que no tinc que vomitar allà, però no ha sigut per veure alcohol ni cap història, estic fatal, vull dir, no va tornar a venir ni res, no l'home, però entenc per què ho va dir, perquè realment el programa era una mica patètic, no? Però, mira, coses del viatge. I això ja va ser el següent dia, que des d'allà vàrem... No, això no és... Sí, això està més endavant, no sé per què està aquí aquesta foto. És bastant més endavant, equivocada, bueno. Això sí que és el dia següent. I know they're worth it, 'cause I got a dream, I got a purpose, I got a purpose, I got a purpose. I can't behave, I got options, I went too far, and I'm not done. One more time, one more time, one more time. I'm greedy and I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. If it's free, it won't be worth it. And if it's easy, I don't deserve it. I want it to last, so I gotta earn it. I gotta earn it. I gotta earn it. I can't behave. I got options. I went too far, and I'm not done. One more time. One more time. One more time. I'm greedy and I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. És com una esquerda ampla que va fins quasi a dalt. Never, Rafa, no et preocupis, estem escalfant. never, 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 never. I'm never gonna stop. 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 Bueno, aquest va ser un dels primers quasi 3.000 que vam pujar durant tot el viatge, perquè totes les muntanyes que vam pujar pues, no n'hi havia cap que arribés a 3.000, aquesta feia 2.900 i alguna cosa, però tot estava una mica per aquesta línia, i com que aquesta muntanya ben bé per sobre el pic passava la nostra línia, va ser com un, bueno, hi hem de pujar, no? Aquesta és el pic de Cales, es diu? Sí. Vale, i com que estava marcat i havíem de pujar, però com que heu vist en el vídeo no portàvem motxilla perquè vam veure, vale, per pujar aquesta muntanya hi ha una ruta de pujar i de baixar, que ens la va explicar el guarda del refugi que hi havia abans, i va ser com un, vale, si hem de pujar i baixar per al mateix lloc, deixem la motxilla aquí. I... Amagada, Sí. en una pedra. Que per trobar-la també les va trobar ell. Sí. Va ser com és una pedra gran, no en recordaré, de totes les pedres eren grans. Com que les motxilles també eren vermelles, sabeu? Pues... Sí. La vàrem amagar perquè ningú la trobés, incloït nosaltres. Vam tenir un marró per trobar les motxilles i portar.
Sí, una cosa bastant divertida. Vale, i aquí ja vam baixar... Ui, aquí ja ens hem anat... No, el següent refugi... No, Sí, no, clar, abans d'això va venir Respugoso i... sí, però no hi ha tot aquest Respugoso. No, no? Pots tirar enrere, Rafa? Aquí vam anar en una glacera permanent, que bueno, ens hem salvat un refugi, però igualment no hi vam dormir dintre de... Lo divertit del refugi... Per això és interessant explicar-ho, que en aquell refugi en concret vam arribar, vam sopar allà, i quan ja tothom s'estava preparant per anar a dormir, doncs nosaltres agafàvem les motxilles i ens anàvem a fora, perquè dic, bueno, anem a dormir a fora, perquè pagar la nit per dormir és més car que pagar només el sopar. I bueno, això ho fèiem a molts refugis. Entràvem, sopàvem, sortíem a fora i fèiem bivaca al terra. Perquè per pagar un matalàs doncs no cal. Bueno, i aquí tenim un dels altres refugis. Aquí sí que vam dormir, és el primer refugi de muntanya que vam dormir, perquè ell es va tornar a ficar malaltíssim. De fet, aquí vam trobar 3 alpinistes, aquests sí que eren de veritat, que anàvem amb 1000 motxilles, 1000 aparatos, anaven a fer... Em sembla que era aquest mateix pic que estava pels núvols, i quan ens van veure ens van dir jo, perquè esteu aquí i ens esteu parlant, perquè si no, no em creieu el que esteu fent, perquè esteu desocupats, tontos perduts, perquè esteu vinguent des de prendre pel cul i esteu vinguent amb un desgast físic i un de sonsis, perquè nosaltres pensàvem, durant tot el viatge trobarem gent jove de la nostra edat i estarem entretinguts caminant i fent coses i tal, i no havíem trobat ningú de la nostra edat, totalment gent gran. De fet, els van preguntar el per què i ens van dir que la gent gran té més capacitat de patiment. I en aquell moment nosaltres ho vam entendre perquè realment estàvem patint molt, ho estàvem passant fatal. I aquí vam haver de pagar el dormitori del refugi perquè ell es trobava fatalíssim, estava desfet. De fet, el següent dia vam estar pujant per les muntanyes d'aquí al costat i era molt bo perquè nosaltres anàvem amb les motxilletes aquestes petites, que dius, 26 anys, amb aquestes motxilles de 25 que teníem, volem. Hi havia gent de 60 anys amb unes motxillaques de travessa, de gerra, mortals, i me'n recordo que en Jordi anava caminant i pensava, bueno, ara, quan vegi que l'avi de 60 anys amb la motxillaca el passa, mantindrà el ritme. I en Jordi també ho veia i ell m'ho deia allà i jo pensava, hòstia, l'avi no em pot passar, vaig amb una motxilla molt petita i soc jove. I ens deixava gent gran enrere. De fet, es va operar un guia portuguès i li va dir, vols que et porti la motxilla? Clar, allà van veure que havíem tocat fons. De fet, la següent foto, passa la ràpida, sisplau. La següent foto ens va oferir medicament perquè va veure que estava arrebentat i passa a dir-li que li portava la motxilla que li donava medicament a veure si s'acusava millor, no? I estava vomitant cada dia. De fet, aquell dia, el dia abans que vam dormir al refugi no vaig poder ni menjar perquè el que havia menjat ho vaig vomitar i vaig decidir, vale, però si he de vomitar no menjo. M'estiu més no vomitar que no pas menjar i realment estava fatal. Bueno, com quan tens una gastroenteritis a casa que dius me quedo 2 setmanes al llit, doncs així a 2.000 metrillos d'alçada. Estava molt bé. Bueno, i em va donar aquest medicament que va ser una mica màgic. Em va donar primer unes quantes gotes a l'ampolla, que era un extracte de plantes i històries rares. No sé, jo en aquell moment me donava el que fos jo... Gasolina, també. És igual, saps? No m'importa, no? Una mica d'eutanàsia, també, i... Bueno, de fet em va oferir el pot sencer si el volia, però no vam estar interessats. Aquella mateixa tarda també vam arribar a un altre refugi on volíem comprar menjar, però la dona que portava el refugi ens va dir que allò no era un supermercat, o sigui que no podíem comprar menjar per emportar-nos a la motxilla, havíem de comprar i menjar-lo allà. O sigui que vam decidir, vale, marxem. Hi ha un refugi lliure una mica uns quants quilòmetres més aquí, jo m'he revifiat amb el medicament del portuguès aquest, o sigui que a tope. I a les 6 de la tarda, quan tothom es preparava per caminar, nosaltres vam dir anem a fer 4 o 5 quilòmetres més, amb el seu corresponent desnivell. I aquí veiem en Pau que quan vam arribar al refugi hi havia un refugi lliure a França, que allà a França realment estan molt bé. Són refugis lliures, no hi ha guarda, tu arribes allà, tot està en condicions, hi ha una bústia on et diuen deixa aquí 3 euros o 5 euros, el que et faci gràcia. Hi ha menjar que deixa la gent allà perquè és, bueno, jo soc muntanyista, he dormit aquí, doncs deixo menjar, o he tallat llenya, deixo llenya, que és una mica el que vam fer nosaltres, i pots fer foc, tens una xemeneia, tens un lloc on dormir, i bueno, està allà. De fet, ja anàvem curs de menjar, perquè nosaltres comptàvem que al refugi de muntanya podríem comprar menjar, i en alguns es pot, tot i que compres menjar molt de porqueria i supercar, però aquesta senyora era seu i ella deia que no venia a menjar. I anàvem curs de menjar després d'això, no? I vam tenir la sort que en aquest refugi guardat de França hi havia paquets d'arròs oberts i no teníem menjar. Teníem molt poc menjar, només alguna una tonyina, i vam veure l'arròs, ens vam ficar secs d'un arròs que devia estar obert potser des de fa no sé quan, comptant que ella estava malament i tot, però teníem molta gana i ens ho van menjar i aquí estàvem tallant la llenya amunt de l'arbre per escalfar l'arròs i tot, perquè si no ens havíem de menjar, però no portàvem fogonet ni res. És perquè aquest arbre estava sec.
és un arbre que estava mort, no és que fos com no hi ha llenya al terra, no? Som tontos i ens enfilem. És que aquest arbre estava mort, estava sec i la llenya seca va bé per encendre el foc, perquè si intentes encendre el foc amb llenya que trobes al terra està totalment humida i no pots. Vale, si podem seguir. Realment hi ha imatges en alguns llocs que són estranyes i estaven fora de les rutes de muntanya normals, perquè quan anàvem als pobles ens paràvem en els serveis de rescats, en els alpinistes, a qualsevol lloc a preguntar si les rutes que teníem als mapes eren possibles, perquè ho fèiem llegint les curves de nivell. Cap dels dos coneixia les rutes ni res, i de vegades sortíem fora d'elles per estalviar-nos camí i intentar seguir el més possible la línia recta, no? I hi havia cops que sortien bé i altres que no, però hi ha alguns paratges que són estranys perquè estan fora de les rutes normals marcades. Això va ser el següent dia a Gedré i aquesta foto és dels nostres... Sí, deixa-la, ja va bé. De sortir fora, de no canviar els mitjons, encara no eren els mateixos mitjons, van començar a fer llagues. S'ha vist en el vídeo d'abans que tot era boira, va ser, com ha comentat abans en Pau, va ser un dels estius més humits de no sé quants anys i plovia quasi cada dia, que pràcticament cada dia teníem boira. A més, encara que no estigui plovent, si tu estàs caminant i hi ha gespa o hi ha pedra o hi ha històries, per capil·laritat les botes se t'acaben mullant, portàvem els peus molls dia sí, dia també, o sigui, ja era un... Feia més nos al matí posar-se les botes que anar sense, però bueno, i aquí teníem el peu d'en Pau que va disfrutar una mica. Em sembla que parla per si sol. Aquí empieza el tutorial de Sprinter Sales Ninjas en los Pirineos. Nivel así, sí. Después de los movimientos básicos de avanzar, golpear y disparar, vienen los movimientos combinados que consisten en
sprintar más R2 para deslizarte y esquivar balas. Esto es la técnica del vago, para no cansar, para aprovechar toda la bajada. Esto los niños pequeños no lo hagáis porque las mamás os van a reñir mucho porque vais a estropear la ropa. No lleváis marcas de truspé. Esto hay que aprovechar toda la pendiente, todo para abajo. Ahí vamos. Pica. Mantén pulsado R2 para seguir deslizando. Mantener pulsado R2 para seguir deslizando. Hay que ir con cuidado con las piedrecitas. Vamos allá. ¡Vamos! Ahí, con estilo. Toma, ahí, golpe de cadera. De no dejarse el DNI en la montaña y el Powerade porque contamina. Las vacas muertas no contaminan el agua, pero el Powerade sí. Deslizarse de nuevo. Toma piedra y el trullo de vaca. Toma toda la boca. ¡Ya vamos! ¡No! ¡Allá vamos! ¡Oh! ¡Me he muerto, Titani! ¡Ah, Dios! Salut mental també estava una mica... Sí, fèiem el que podíem per divertir-nos. Lo de la vaca morta ho hem comentat perquè realment abans d'arribar aquí vam veure d'un riu, portaven pastilles purificadores però bevien més del que podíem arribar a purificar amb les cantimplores i bevíem aigua, vam acabar pujant al port i a dalt del riu t'havien begut una vaca morta que te cagues a dintre de l'aigua. I els pastors ens van començar a dir que no es podia beure de l'aigua de la muntanya, però com que no anàvem de refugi en refugi no ens quedava un altre que beure aigua de la muntanya. Bueno, això va ser un altre port, ja ho veureu més endavant perquè us ho digui, perquè sapigueu de què veniu la vaca morta. Això és un refugi espanyol. L'altre francès on van menjar l'arròs, a part d'haver-hi menjar, a part d'haver-hi plaques solars i llum a dintre, tots els tancaments estaven bé, hi havia eines per tallar fusta, menjar i de tot i cuinar. L'espanyol no tenia ni sostre, era millor dormir en tenda. Nosaltres anàvem amb confiança que hi hauria menjar i podríem continuar, vam haver de desviar-nos 5 quilòmetres a buscar menjar en un poble. El següent, Rafa, sisplau. Sí. Això va ser un següent refugi que realment va ser divertit perquè els guardes que corrien pel Pirineu arreglant coses perquè la gent pogués caminar bé ens va veure un home gran i ens va dir vosotros lo que tenéis que hacer es cogeros el autobús de línea, ir pues para casa y si en caso el año que viene os volvéis a acabar eso. I a aquestes altures nosaltres ja vam dir ni conya, si marxo ja game over, no torno, ja n'estic fins aquí de tot i realment això t'anima, no? Però al moment dius i hi havia una persona allà al costat seu que treballava amb ell que ell ho va entendre, va dir no, o terminen o acaba, o frega, i ja està. I bueno, vam estar continuant. El següent, Rafa, sisplau. Abans heu vist el vídeo de l'ovella, d'en Pau, i posant-s'hi a sobre i aquestes coses, i com que dormíem a qualsevol lloc, en el terra, cabanyes, a refugis, hi havia palla, hi havia animals, hi havia històries, doncs en Pau va començar a notar uns picors i va veure que tenia aquestes històries. I després de rumiar una mica, quan vam arribar a l'hospital, sí, vam arribar a Benasque, en Pau va anar a l'hospital i quan li va comentar a la doctora d'allà m'estan sortint aquestes coses, com unes erupcions, unes històries, es va apartar com mig metre i va dir això són pusses! Saps com diguent, no te m'acostis, vés-te, jo no te puc curar, són pusses, i bueno, definitivament sí, eren pusses. I allà, doncs, bueno, les pusses en les persones humanes són una història. Aquí veieu el contrast de com es va curar en Pau, com em vaig curar jo, quan vam arribar a Benasque, en Pau estava tan malament del tema de l'estómac i de vomitar i de les diarrees i tot això,
Més el tema de les puces, que bueno, això va ser el de menys, que bueno, va acabar a l'hospital, quants dies? No sé, 4 o 5. 4 o 5 dies ingressat 5 amb dies, antibiòtics per poder continuar, perquè el metge, la pregunta, bueno, li vam explicar el que havíem fet i tal, i el metge la pregunta no va ser què has fet per acabar així, va ser m'estàs dient que fa un mes i pico o 2 que esteu fent un viatge i la teva preocupació és si podràs continuar, no si et posaràs bé o què tens allà. Perquè quan dura el viatge? Li dic, no ho sé quan dura. Jo només em vull curar per continuar, saps? I em va dir, vale, o t'envio al teu hospital de referència o et dono antibiòtics d'ampli espectre i provem de curar-te aquí i a veure si continues. I realment sí, va funcionar i al cap de 4 o 5 dies ja vaig tornar a Benasque amb en Jordi un altre cop a l'apartament on havíem bullit la roba per les puces i tal, i a partir d'allà vàrem continuar, que ens van venir a veure en Pol, en Jordi, l'any, ens van venir a portar prebiòtics, medicaments, a portar-nos l'altra meitat dels mapes nous, ens van emportar els vells, la Marfa, que també es va armiar, també ens la van canviar, ens van ajudar molt, i el següent, Rafa, sisplau. Això ja eren els següents, bueno, un refugi que vam trobar, feia molta fred, següent, aquí estàvem fent servir paper de diari per no passar fred. Això, és un vídeo, no va, ara? Tira endavant, Rafa? No, tira enrere? No funciona. Bueno, doncs no funciona. És una dels crestes, és un vídeo amb crestes, potser més abans de sortirà. Això ja era Aigües Tortes a Catalunya, en allà, si dorms o fas bivac a fora, multa, 300 euros. I hi ha bivacs, increïble, o sigui, bueno, jo ho trobo vergonyós, no?, perquè és la natura i no puc dormir, jo entenc que no fa falta estar rebentant els animals salvatges ni al terra, però haver de pagar un refugi, per força, crec que destrossa tota l'essència de la muntanya, de les excursions i del que és l'aventura, no? Però que sapigueu que és multa, I hi ha refugis oberts que si dorms... La següent foto... Sí, la següent foto pot ser que surti. Sí. Això és un refugi, bueno, no és un refugi natural, però és aprofitant un forat en una pedra van construir com un pseudo-refugi. De fet, a dintre hi ha un banc, hi ha 4 històries, hi ha una mena de xemeneia, és un refugi que has d'entrar i has d'estar ajupit. Però com que això està a Aigües Tortes també i no és un refugi oficial, si dorms aquí dins també és multa. I bueno, ja està. Simplement això ens ho va comentar la Natàlia, que és una amiga del Pau. You with the sad eyes, don't be discouraged, all I realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all, and the darkness inside you can make you feel so small. Si algú s'ho pregunta, vam haver de pujar i baixar per gravar-nos. No hi havia ningú gravant-nos. Shining through, I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors, true colors of you.
divertides que té un viatge així com el que estàvem fent és que al no tenir una ruta marcada, a part de ser dur físicament, també és dur psicològicament, saps? Perquè no és només he de pujar aquests 1.500 metres de desnivell, sinó és com un he de fer aquesta ruta, no sé si després podré baixar per on em penso que vull baixar. Passa el següent, Rafa. Sí, pot ser part d'això. O sigui, no és simplement, vale, jo vaig seguint aquestes marques i... Sí, això és que m'agrada cuidar-me. Jo vaig seguint aquestes marques i ja està, simplement baixo el cap i vaig caminant, no? És com un... Per exemple, el que sortia en el vídeo és... Hem estat caminant 8 hores aquest dia i potser ara, quan arribem aquí, on hi ha aquestes línies de nivell, aquestes coses de nivell del mapa tan juntes, potser no podem baixar per aquí i hem de desfer tot el camí que tant ens ha costat fer per anar a buscar una altra pas. Això va ser quan vam arribar a Andorra, vam aprofitar allà a la frontera, que hi ha coses rares, i vam dir, tu, anem a buscar coses rares, no mengeu barros. La Guàrdia Civil va flipar molt, però quan varen veure, i no és broma, que no teníem antecedents, ens van ajudar molt a guardar-nos els ganivets i deixar-nos entrar a Andorra. Però al principi varen al·lucinar, perquè tenim ganivets grans, volem entrar a comprar menjar i tal, i al principi van flipar, però després ens van ajudar molt. I bueno, quan vam arribar a Andorra ens van enfilar de tot el que no havíem menjat durant el viatge que no trobàvem, i següent, ens van fer amics de la policia andorrana i de la policia nacional, perquè després de preguntar-nos la història i tot van al·lucinar. Una de les coses que ens van dir que els Mossos encara no us han fet els matxets i els ganivets, és raro. Com que no anàvem per les ciutats, doncs no havia passat, no? Però ens ho van dir-nos. Bueno, això va ser el poble d'Ars, que de fet està malament, perquè aquesta foto hauria d'anar... No, està bé, no? Sí, està bé. Això és el poble de traficants. Van fer una etapa nocturna aquí, i eren més o menys la zona per on traficaven amb tabac. I se'ns va parar un Lincoln a les 3 de la matinada dient que si ens oferia portar-nos, bàsicament. Nosaltres vàrem flipar. Suposo que deuen estar acostumats o alguna cosa. Però si de nit amb els fardos que anàvem i tot, perquè anaven carregats de menjar i de caixes i de bossos de plàstic, van evolucionar bastant. Següent, Rafa. Aquest va ser un poble que estava més en sota, que es diu Pont de Bar. Se'l van portar una riada i van construir, ens va flipar, van fer les fotos, perquè és un poble absolutament funcional. Tot el poble és així. Sembla de la URSS, i està fet tot amb ciment, fins a l'església, el polideportiu és així, perquè una riada se'ls van portar a la porta, ho vam trobar molt lleig, però molt pràctic. I vam dir, digne de foto, perquè si totes les cases les féssim així, tothom tindria casa i no faria falta pagar unes hipoteques caríssimes. I ens va agradar molt. Segur que venia. M'he tornat a deixar la gorra. És el segon cop que em passa en tot el puto viatge. I si he arribat fins aquí amb la gorra, a l'igual, la deixo abandonada sota un pi. He hagut de fer com 1 quilòmetre de gratis, tornant cap enrere, ja estic tornant, mentre el Pau estarà menjant una barreta a l'algú. La puta gorra, un regalo, soc gilipolles, vaig ubicar la motxilla i guardar-la. Bueno, sí, parla per si sol. A veure, què tenim aquí? Aquí tenim la costura de la bota, després de caminar tot el que vam caminar, les botes estaven començant a passar factura, que aquí vam començar a veure les diferències entre les botes d'en Pau i les meves. Que jo no li vaig posar crema hidratant, ni li vaig posar històries, i la meva bota s'estava ressecant i s'estava destrossant. Es va trencar, se li van fer forats, de fet, i aquí es vaig cosir. En canvi, les botes d'en Pau no se'ls van fer forats, el cuiro estava molt millor, però com que li estava ficant crema, la bota transpirava molt menys, i per això se li van començar a fer aquelles... Les llagues que heu vist abans. Exacte. Aquí, perquè us en feu una idea, les botes havien caminat uns 700 quilòmetres ja. Vull dir que estaven... Això, com es deia aquest poble? Això és Castellar de N'Hug. I abans de sortir del poble, el pare de la Sandra ens va dir que allà hi havia uns croissants gegants. I des que vàrem sortir, la nostra missió no era arribar a casa, sinó que era arribar a Castellar de N'Hug, a menjar el croissant gran. Després ja es veuria el que fes. I quan vàrem arribar, bueno, li vàrem explicar tota la història del senyor i el croissant i tot, ens va encantar. Ens el van fotre de cop. Sí. I després, com que ens va donar tanta energia, vam decidir seguir caminant de nit. Bueno, i... Això és un tractor que vàrem trobar, te'n recordes el nom de la masia o no? Hòstia, la masia de Can Colgros. Can Colgros. Literalment, o sigui, ho posava allà en una llosa escrit. I bueno, això és un tractor que vam trobar just allà a la masia, que aquí és curiós, perquè no hi ha cap vídeo, no? La teva enrampada. No, aquí, a Catalunya, no tenim alambrades, ¿vale? Però tenim tancats electrificats que hi ha dinosaures. Em vaig fotre una enrampada com cines. L'home aquest va ficar el fil de les vaques, el va aixecar amunt
per passar el camí, i jo quan em vaig posar al tractor, el meu cap va tocar el fil. Això, bueno, aquí va ser una nit que vam passar en una gasolinera, aquí va ser on va venir per primera vegada els Mossos en tot el viatge, perquè van veure algú trucant per telèfon des del costat de la carretera i van venir, no sé, potser algú necessita ajuda. I bueno, jo vaig ser com una mica deixeu-me que estic dormint. Això és al costat d'Olot. Sí. Vallfogona. Sí. Sí, aquí ja estàvem al costat de casa, ja estàvem fent el foc, això vam dormir a... Això és el volcà de Santa Margarita dintre, vàrem dormir-hi, els amics ens van venir a veure i vàrem dormir tots aquí junts. Ja està, aquí ja realment estàvem al costat de casa, ja estàvem fent el tonto. Però bueno, havíem d'acabar. Més del mateix, acampades de vagabundos sota alguns arcs d'algun poble, no sé què més el nom d'aquest poble, més... Sant Pau era, em sembla. Això són els boscos del voltant d'Olot i Banyoles i tota aquesta zona que... Sí, de Banyoles, no? A l'Olot podreu trobar molts més vídeos i n'hi haurà sobre els boscos d'aquí. Sí, el que passa és que hem d'acabar perquè a les 12 hem de... Tio, quina fusta més dura. Està tornant a plegar matxet. Uah. No, I done wrong, left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. Your soul, is that what demons do? They rule the world to me, destroy everything. They bring down angels like you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. És que l'imatge... Ale, acosta't! L'imatge de venir per aquí és desastrosa, tio.
va ser el nostre intent de creuar el Ter, va ser un autèntic fracàs i, bueno, evidentment, el de la balsa va ser un fracàs i el pitjor de tot no va ser això, sinó que, bueno, com heu vist aquí al final, estàvem tots aquí en pilotes i mullats i contents perquè vam haver de tornar i vam creuar el riu com 3 o 4 vegades nedant i bussejant perquè en Pau li va caure el mòbil on hi havia tota la informació del viatge. Exacte, aquest és el problema, no és que sigui el mòbil, és que hi ha tots els vídeos gravats, totes les gravacions de veu, totes les històries que teníem de documentar el viatge i estàvem allà i va ser com un tornem i... Es varen ficar al fons del Ter a 1,5 metres d'aigua i la seva parella, i ella el van anar a buscar, la seva parella el va trobar encara no sabem com, li van dir que anessin descalços i que amb els peus ho notessin i no sé quina possibilitat hi havia entre un millor, però es va trepitjar el telèfon ella. Vull dir, vam tenir molta sort ara, vam creuar el riu 3 o 4 cops, la balsa va ser un fracàs, però ens volíem mullar i ens vam mullar bé. I bueno, aquí vam estar a Bordils assecant la roba, aquí van tornar a venir els Mossos a dir que ens vam quedar els vagabundos per aquí, històries d'aquestes. Però res, tot bé. Bueno, seguim perquè hem d'anar acabant, sí. I aquí ja és la foto final, vam començar en el Cantàbric, havíem d'acabar en el Mediterrani i va ser com un, va, anem i ens tirem al mar i així ja acabem. I ho celebrem. Sí, bàsicament. Sí, ja està, la següent. Aquí tenim un vídeo del que va ser, perquè veieu el que és la línia recta i el que anàvem fent nosaltres. El trac vermell és exactament el que hem fet, exactament, està clavat. L'hem fet tot a mà amb els mapes i per on hem passat i us podeu fer una idea i era seguir la línia però que realment no és literal. El cop que ens vam allunyar més de la línia van ser uns 4 quilòmetres anant a buscar menjar a Parzana, dintre el Pirineu, que és on hi havia més manxa. Bueno, ja ens hem quedat sense temps, però bueno, hem tingut una mica... Hem acabat tot. I si entreu a la web, que ara després d'això sortirà, podeu veure molts més vídeos d'això, d'altres aventures que ha fet gent que està dintre la web, companys, amics, familiars nostres, i més aventures que farem, perquè en farem més ara. Sí, perquè aquest estiu en Pau i l'Helena se'ns en van a Mongòlia, perquè, bueno, hem de seguir amb la línia. 30, 40, 100, 1.000 quilòmetres han sigut, aquesta van ser 953 quilòmetres caminant, i la següent són 15.000 per anar i 30.000 per tornar, segurament. I a la web la podreu seguir, ara sortirà a la web i allà trobareu molt més vídeos d'informació de moltes més coses. I no sé si hi ha temps, i si n'hi ha, si algú vol fer preguntes, espero que ho heu passat bé, que heu rigut molt. Bueno, segur que sí, a riure segur que sí, perquè ha sigut un viatge molt papanates, ara veureu com es diu la web. Papanates Team, ja ho hem après. Digue'm? Vàrem tardar 2 mesos i 3 setmanes a fer-ho tot. Sí. Vàrem començar a l'agost i vàrem acabar, no ho sé, 2 mesos i 3 setmanes. A l'octubre, no? Sí. Merci a tots.